Avui estem a Cana Xartell, un dels cellers que formen part de Vida de la Terra. Per jo lligar amb la natura, no? En les muntanyes que tenim aquí de vora, que ens donen peu en aquest tipus de raïm i en aquest tipus de vi, en el tipus d'esport que jo faig. Que hem pogut gaudir de les dues parts que més ens agrada, que és la part gastronòmica i la part de fer esport. Poder provar de més vins que siguin locals, o vinyes que produeixen el vi d'una forma ecològica, ha estat una experiència molt agradable. Jo m'he trobat molt còmode, crec que a la gent també li ha agradat molt. Per tant, confio que sigui una primera prova de cara a futures edicions, potser amb altres varietats autòctones.